Bona vesprada a tots. Benvinguts a aquest nou acte pels subscriptors de VilaWeb. Benvinguts als que esteu ací a l'auditori del CCCB. Gràcies, com sempre, als amics del CCCB per deixar-nos el fer servir. Benvinguts a tots els que esteu seguint-ho a través del vídeo en directe des de casa. Sempre és molt difícil trobar espais on capiguem moltíssima més gent i tampoc és manejable fer més de les persones que som. Per tant, al llarg de l'any, com sabeu, anem fent diversos actes d'aquests. Segurament a la tardor en farem no només a Barcelona allà, sinó també en altres ciutats, i per tant esperem que més o menys tothom tinga l'oportunitat d'anar trobant personatges rellevants de l'actualitat, que és del que es tracta. Avui és d'aquells dies que no cal que presentem a ningú, evidentment. Jaume Alonso Cuevillas i Gonzalo Boye, tots sabeu el que són, tots sabeu el que representen. Jo sí que crec que, si m'ho permeteu, i estic segur que estareu tots d'acord amb mi, voldria començar donant-vos les gràcies. A part de la feina professional, crec que tots som molt conscients de que esteu fent molt més que un treball professional i que el vostre esforç mereix tot el nostre reconeixement i tot el nostre agraïment cap a vosaltres. Moltes gràcies. I com sempre, ja sabeu això, que funciona fàcil. Jo faré una primera pregunta, ells contestaran el que voldran, a partir d'aquí obrim el debat. Intentem, com sempre diem, preguntes curtes, concises, si podeu, ja que són dos aquí dels dos, intenteu no fer allò dels dos perquè anirem doblant, intenteu ser equànims i anar repartint joc, i anem movent això de la forma que ho hem de moure. Clar, quan vam convocar aquest acte, un dels dubtes que teníem, i ja vam avisar a tothom, va ser dir si és possible, no? Perquè clar, no sabem. Jo crec que ara viviu en un estat de permanent sobresalt, en qualsevol moment passen coses i heu de marxar, i ja vam avisar que el faríem si no passava res, no? I per tant, la pregunta primera, Jaume, si em cas tu, és quan passarà? Bé, qualsevol moment pot sortir el sol, no? Qualsevol moment poden passar coses. Jo, bona tarda a tothom, suposo que hi ha gent aquí, però amb aquests focus no acabo de veure. Però, en tot cas, la primera cosa que volia traslladar, a més de l'agraïment a VilaWeb, és que li he dit al president Puigdemont que veníem cap aquí, el Gonzalo i jo, i m'ha demanat que us transmeti a tots una calorosa abraçada. I qualsevol moment poden passar coses, perquè efectivament tenim diversos fronts oberts. Tenim el Tribunal Suprem un front obert, vam tenir el recurs d'apel·lació contra l'auto de processament dilluns de la setmana passada, no hi confiem gens, malgrat que els arguments que vam expressar eren molt contundents amb que ho revoquin, per tant tindrem resolució qualsevol dia d'aquests. Ahir vam tenir a l'Audiència Nacional de la causa del major Trapero i la cúpula d'Interior exactament el mateix. Alemanya, avui s'han presentat les al·legacions oposant-se a l'extradició i suposem que la resolució alemanya cosa de 2-3 setmanes, no, Gonzalo? Sí, más o menos, bueno, en primer lugar, gracias por invitarme. Sí, más o menos unas 3 semanas va a tardar el tribunal alemán y, bueno, estamos a la espera de eso, estamos a la espera de Escocia, que se inicia el juicio el día 30 de julio. Los escoceses no tienen muy claro eso de agosto, verano, vacaciones, pero bueno, son buena gente y están apoyando bastante, así que hay que perdonárselo. Pero, como dice Jaume, pueden pasar muchas cosas, o sea, probablemente lo que no va a pasar es que, y eso hay que dejarlo un poco claro, es que la instrucción de esta causa se reconduzca a unos cauces razonables, a unos cauces jurídicos. Lo que no va a pasar es que el Tribunal Supremo deje esta escalada que tiene en contra de los políticos catalanes. Yo creo que eso es lo que de momento no va a pasar, pero más temprano que tarde Europa le va a hacer ver que solo hay dos posiciones, o se está con Europa o contra Europa, y ellos tendrán que decidir en qué lugar quieren estar, ¿no? La Clara, de la cual les parla poc, està bé?
que ella dijo que tus silencios le abruman y que ahí lo dejaba. El ahí lo dejaba se está convirtiendo en una en un género literario, pero imagínate. Bueno, ya le preguntaré. Es verdad, pero es que hay momentos en que mejor dejarlo ahí porque seguimos siendo abogados en ejercicio y claro, no le vamos a regalar una suspensión de ejercicio profesional, ¿no? Entonces, el ahí lo dejo es evitarme el resto de lo que en realidad uno quisiera decir, ¿no? Tú eres consciente que provoques ataques de cor, ¿eh? Cuando fas, y ahí lo dejo, mis países así, esperan. Sí, sí, però sí. Jo sóc conscient que els atacs de cor els provoca no només a la gent que els segueix per Twitter, eh? Algú a les altres instàncies també els té. També vigila. Tens followers. Eso es sorprendente, es sorprendente. Nosotros hemos detectado en la causa algunas reacciones del magistrado Llarena que tienen exclusivamente que ver con cosas que están fuera del proceso. Cuando estudiamos Derecho nos dijeron lo que no está en las actas no está en el mundo. Pues lo que está en Twitter o lo que está en la prensa no está en el mundo del juez. Y sin embargo, él ha reaccionado en muchas ocasiones con resoluciones judiciales a cosas que han pasado fuera del procedimiento. Y eso no deja de reflejar un poco cuál es su criterio jurídico, si es que hay alguno, ¿no? Molt bé, comencem. A veure, és tan senzill com alçar la mà, n'hi ha un parell de micros. Qui arranca el debat? I ara no us feu els desmenjats. Allà darrere. Hola, bona tarda. No, que parles fort. Ah, parli més fort. Potser la primera pregunta seria pel Jaume en relació amb el tema aquest de la querella massiva. Els motius de per què no es pot perquè suggereu que no es presenti i tot això, saps? Gràcies. Bé, ja hem arribat amb un intente cordial amb els querellals per la República i finalment s'han avingut a esperar a que tinguem la resolució de l'euroordre. Nosaltres estem movent moltes peces simultàniament. Tenim un procediment a Escòcia amb la Clara Ponsatí, un procediment a Bèlgica que de moment va quedar aturat per un defecte de forma però que es podria reactivar a qualsevol moment, el procediment a Alemanya que és el que preveiem una resolució més imminent, dos causes al Tribunal Suprem, una demanda civil que s'ha posat a Alemanya i tota una estratègia de les quals hi ha coses que podem explicar i coses que no podem o que no seria prudent que desvetlléssim amb més detall. I per tant, dintre d'aquesta estratègia, la presentació d'aquesta querella, que tothom sap que està abocada al fracàs, en aquests moments podia suposar un risc. I per això vam demanar que s'esperés, que encara que el risc deien que ells no l'acabaven de veure i que era petit, finalment han entès que encara que sigui petit no és despreciable i que per tant era convenient esperar. Però afortunadament el tema s'ha reconduït. Sí, pero ahí quería decir una cosa. En primer lugar, esto ha sido una postura común tanto de Jaume como mía. No se trata aquí de que no haya iniciativa popular, seríamos lo último. Yo he llevado muchas querellas por acción popular, por acusación popular, y creo que es una figura muy propia de nuestro derecho y que además de eso es muy útil. ¿Qué es lo que pasa? Es que realmente, miren, no podemos explicar los detalles de la estrategia, pero está todo absolutamente encajado y lo que tratamos de evitar es que efectivamente esto interfiera en esa estrategia global que tiene que redundar tanto en el procedimiento en España como en la situación personal de los presos. Y cuando Jaume dice que está abocada al fracaso, yo quiero dar una explicación. No es que la querella no esté fundada, no es que la querella no tenga razón, no es que los hechos no hayan sucedido, es que la van a inadmitir los mismos que la están respaldando en las apelaciones y en su procedimiento. Es decir, la querella está bien, es lo correcto, es lo que habría que hacer, hagámoslo en otro momento, pero tengan claro que esto es ir a jugar en campo enemigo, es decir, que ellos van a hacer lo que quieren. Y cuando Jaume dice abocada al fracaso, es exclusivamente porque la sala de admisión va a hacer lo mismo que hizo con la admisión, bueno, más bien la inadmisión de la querella contra la juez Lamela. No solo inadmitirla, sino respaldarla. Més. Qui és el següent? Jo no veig... Sí, aquí. Aquests focus no veig... Ah, vale. Sí.
No ho sé. Bona tarda i gràcies, no, per l'assistència aquí. Jo volia fer dues preguntes, si em permeteu. Una és si es resol positivament a Alemanya la no extradició, si en Puigdemont se'n va a Bèlgica, torna a iniciar-se el procés o ja queda superat. I la segona pregunta seria què es persegueix amb la demanda civil contra el Llarena, concretament? Gràcies. Bueno, a ver, me aventuro. Evidentemente, dentro de lo que es el espacio común europeo, a una persona cuando se le reconoce unos derechos, se le reconoce un hecho, se le reconoce de que esos hechos no son extraditables, es muy difícil sostener una nueva euroorden, pero yo creo que con el juez Llarena nada nos puede sorprender. Entonces, evidentemente la tercera euroorden va a llegar. Es más, no ha llegado la tercera para los que están en Bélgica por estrategia del juez Llarena de no reconocer ante Alemania que el juez belga tenía razón cuando se la rechazó. ¿Por qué? ¿Por qué tenía razón? Por un sencillo motivo. El juez Llarena no conocía el formulario de euroorden y no pasó de la casilla B. El rechazo en Bélgica fue en la casilla B y no es broma. Casilla A, nombre. Ya era complicado equivocarse en los nombres. Casilla B, resolución nacional, y nunca mejor dicho nacional, es la que sustenta la detención europea. Ahí ya se equivocó, se le complicó el tema y de ahí no ha pasado. En Bélgica no se ha pasado a la casilla C. Claro, si uno no logra superar la B, no pasa la C. Y el fiscal el día 18 de mayo pidió que se cursara una tercera euroorden. Desde el 18 de mayo hasta hoy, el juez Llarena ha guardado silencio sobre esa petición. Él está esperando el resultado de Alemania para volver a cursarla en Bélgica. ¿Por qué no la ha cursado? Por estrategia. Y es la primera vez que yo veo a un juez de instrucción con estrategia. No, només no l'ha cursada, sinó que de seguida li va enviar un escrit al Tribunal Alemany dient no faci cas dels belgues que s'equivoquen. Aquí, entre nosaltres, les grans potències sí que sabem fer bé les coses. Això va tal qual lo envió. Ahora, en cuanto a la demanda civil, mire, si le hubiesen arrastrado por los tribunales de Bélgica y le hubiesen obligado a defenderse en Bélgica y le hubiesen acusado de unas cosas para después retirar la euroorden y después se hubiesen ido a una conferencia y hubiesen dicho que ustedes eran los delincuentes y que no eran presos políticos, esto y lo otro, usted no les demandaría. Eso es lo que se persigue en Bélgica. Justamente eso. Todo lo demás es parte del discurso que montan en torno a esta causa desde el Tribunal Supremo para justificarse de belgas malos. Bueno, belgas malos, alemanes malos, escoceses malos, suizos malos, todo el mundo es malo. Lo único bueno son ellos y que saben más derecho. ¿Ves? Si n'hi ha una... Si n'hi ha una, algú dels dos? Si n'hi ha una, endavant. Hola, jo us volia preguntar, el jutge Viejo no va donar la citació que vosaltres vau fer al jutge Llarena perquè el considerava que representava l'Estat i com a Estat no tenia que compareixer davant d'un altre jutge, en aquest cas del jutge belga. M'agradaria que expliquéssiu si això que diu té recorregut i quins passos serien els següents i què poden fer els belgues davant si aquest senyor el 4 de setembre no es presenta i no es presenta ningú. El jutge de Madrid fa de carter, per dir-ho molt gràficament. Fa el que se'n diu cursar una comissió rogatòria. Si la comissió rogatòria és dintre del mateix, si és a Barcelona, un jutge de Barcelona i tal, va al servei d'actes de comunicació al carrer Consell de Cent i l'entrega en mà. Si a Barcelona han de fer una citació a Màlaga, fan un exhort al jutge de Màlaga perquè el jutge de Màlaga li entregui el domicili, el que sigui. Quan és a l'estranger, se'n diu comissió rogatòria, hi ha uns reglaments de la Unió Europea que ho regulen, i llavors el jutge espanyol, el jutge de Madrid, l'únic que tenia que fer és agafar aquest paper i portar-li la notificació
el senyor Llarena. I això és el que ha refusat, però això no prejutja per res el contingut de l'ordre del procediment que hi ha en marxa a Bèlgica. El jutge belga pot ara optar per intentar cursar la notificació per una altra via. De fet, té coneixement perquè Gonzalo Boye va presentar un escrit de recusació i sap que ha estat demandat en allà, no? I pot optar per no defensar-se. Pero usted se refiere al juez Antonio Viejo, el que hoy ha sido nombrado secretario de Estado de Justicia. Ah, sí, es que estaba confundido, pensaba que era un juez. Més. Bona tarda. Una pregunta molt menys concreta respecte a temes de procediment i querelles i més de sistema, però bé, una mica en l'última frase que ha fet el Gonzalo. Ara tot és el juez Llarena, no? Querella contra el juez Llarena, recusació al juez Llarena. La meva pregunta és, imaginem que hi ha un miracle i el juez Llarena desapareix, no? Del mapa. I desapareix no en el mal sentit, no sé, el jubila o el recusa, no, que sigui. La qüestió és que ell deixa de portar cap relació amb tots aquests casos. La qüestió està, el sistema faria el mateix. O sigui, no, des del meu, estic afirmant, vull saber si esteu d'acord. Més enllà que sigui el juez Llarena o qualsevol altre, canviaria alguna cosa? Doncs avui per avui em temo molt que no. Fixeu-vos, el president del Consejo del Poder Judicial, el Carlos Lesmes, a la inauguració de l'any judicial va dir una cosa gravíssima. Va dir que la principal funció del poder judicial a Espanya era preservar la unitat territorial de l'Estat. La principal funció del poder judicial a qualsevol estat és l'aplicació de l'ordenament jurídic, la salvaguarda dels drets dels ciutadans, però no, per descomptat, preservar la unitat d'Espanya. I, per tant, em temo que, efectivament, el problema no és del magistrat Llarena, sinó de tota la sala segona. Això ho hem denunciat moltes vegades, el Consell d'Europa ho ha dit, ho han dit totes les associacions de jutges, inclosa l'Associació Conservadora Majoritària de Jutges. El problema al poder judicial espanyol és que els alts càrrecs estan nomenats no pels principis de capacitat i mèrit, sinó que estan nomenats un amb un, per quotes no de partits, però sí d'associacions judicials, que són l'extensió dels partits dins del món judicial. I, per tant, efectivament, el problema no el tenim només amb el magistrat instructor, sinó que quan la sala, abans m'he fet referència parlant del recurs d'apel·lació contra el processament, quan la sala ha tingut que resoldre qualsevol cosa, doncs ha donat plena cobertura al jutge Llarena. Però hi ha una cosa. Mira, si traes un albañil para desmontar esa pared, puedes empezar a picar por todos lados o empezar a picar en un sitio. Y eso se llama estrategia para desmontar la pared. Llevamos muchos años diciendo lo mismo de las altas instancias judiciales, porque no es un problema de toda la judicatura. Mira, en todos los pueblos, en todas las ciudades, hay jueces que con escasos recursos y con mejor o peor capacidad están haciendo su trabajo y lo están haciendo bien. Aquí el problema llega cuando llegas a la Plaza de la Salesa en Madrid, que a un lado tienes a la Audiencia Nacional y a otro lado el Tribunal Supremo. Y un poco más lejos ya el Tribunal Constitucional, pero que no es parte del sistema judicial como tal. El problema está ahí. Y esta causa lo que está permitiendo es visualizarse de forma extrema todas las contradicciones del sistema jurídico español, sobre todo de las altas magistraturas, porque lo que está pasando en esta causa también es que se está demostrando que no hacían tan buen derecho como ellos decían. No resisten el contraste con un juez de primera instancia belga. No lo resisten. Después tratan de humillarlo porque es un juez de primera instancia y no es un tribunal supremo. Pero el contraste jurídico está ahí. Ahora, el Tribunal Supremo lleva muchos años haciendo cosas que no debía hacer. Se supone que uno vota para que los diputados legislen. Y hay un poder que se llama poder legislativo. El Poder Legislativo saca una ley y ¿qué hace el Tribunal Supremo? Saca un acuerdo del Pleno no jurisdiccional para reescribir la ley. Y les pongo un ejemplo. Busquen el artículo 1 y 2 de la ley del jurado, cuando tengan tiempo, y busquen la cantidad de acuerdos del Pleno no jurisdiccional del Tribunal Supremo que hay para reescribir la ley.
invadiendo competencias del Poder Judicial. Y dice, si bien la ley dice esto, lo que quiere decir es esto otro, justo lo contrario. Pero justo lo contrario. El Tribunal Supremo se atribuye unas competencias que no tiene y ahora lo que ha pasado es que prácticamente han dado un golpe de Estado. Eso es lo que ha pasado. Y yo lo digo claramente porque es así. Mi opinión es que ellos han sobrepasado con creces los límites de lo que les corresponde a un órgano del Poder Judicial. Eso. Allá. Gràcies. Bona tarda. Dues o tres coses. La primera... En siguen dues. Són preguntes molt curtes. La primera és el problema que hi ha hagut a Bèlgica si no hi era també a Alemanya. És a dir, si no havien cursat ordre de detenció... La primera és fàcil, sí. I com és que Alemanya... Sí. És la casella B que deia el Gonzalo gràficament. I com és que Bèlgica no hagi passat, si això és una qüestió del sistema, de l'euroordre, com és que Alemanya això no ho hagin considerat? Alemanya no s'ha pronunciat encara. Home, va dir que no al delicte no, de rebel·lió. No, no, no. No, ojo. Una cosa és que no refusi de forma inicial, però per descomptat precisament avui s'han presentat les agressions a Alemanya i entre moltes altres qüestions, és un escrit molt extens, un dels temes que es torna a posar de manifest és aquest, que la casella B, per dir-ho gràficament com ha dit el Gonzalo, està mal complimentada perquè no quadra amb un ordre nacional de detenció. Perfecte. Ojo, que solo un dato, la vista del dia 16 de mayo era la vista final de la euroorden en Bélgica, solo que no logramos pasar de la casilla B, pero era la vista final, es decir, era el último estación dentro de ese procedimiento. Todo el resto del procedimiento, el juez dijo, de momento no lo veo. Aquell dia ens vam quedar tots amb cara estranya, perquè tots anàvem preparats per entrar al fons, perquè estàvem convençuts de que quan arribaríem allà ens dirien que havien subsanat aquest defecte. I quan se'ns va comunicar que no, recordo que ens vam mirar el jutge, el tribunal, el fiscal, tots els advocats, com van dir no pot ser, no pot ser. I llavors va durar la vista molt, molt poquet. I després volia preguntar, ja sé que és avançar diverses pantalles, però si ens posem a la tessitura que les euroordres siguin refusades, si ens posem en aquesta pantalla, a partir d'aquí, quina valoració faríeu de com pot procedir això després? I també us volia demanar... Vols dir com... Oye, pero ya llevas cuatro. Sí, o sea, soy que... de letras, pero yo hasta ahí cuento, ¿eh? Es que la ocasión es rara y uno tiene que aprovecharla. També us volia demanar si podria fer una petita valoració del canvi de govern espanyol en relació a tot aquest problema. Des de la qüestió jurídica, vull dir, si heu notat vosaltres... A veure, aquesta la faré jo perquè el Gonzalo no li agrada parlar de política, a mi tampoc, però diria, pitjor del que estàvem no podíem estar. És possible que amb alguna cosa estem millor o no, ja veurem, s'obren finestres d'oportunitat, és possible que estem millor i amb el pitjor dels casos estaríem igual o una miqueta millor. Des d'aquesta perspectiva, el gustasso que ens vam pagar fa tres divendres no té preu. No? Aquesta és la part que tu no hauries dit. No, jo no me meto en política. I la part del... És a dir, si té alguna afectació? Sí, doncs serà molta més alegria que qualsevol mundial de no sé què, o medalles als Jocs de la Mediterrània. Però que estarem en un cas insòlid. Abans ho apuntava a Gonzalo, un cas insòlid del que no hi ha precedents. Hi ha un espai judicial europeu amb llibertat de circulació. Si llavors ens trobem que hi ha tres països de la Unió Europea, deixo Suïssa a banda perquè no pertany a la Unió Europea, que han dit que aquests fets no són constitutius del delicte, per tant, respecte un, tres a Bèlgica i un altre... A Alemanya s'ha dit que tenen lliure circulació, que poden moure's perquè consideren que els fets pels que són reclamats per Espanya no són constitutius de delicte, doncs els fonaments amb els que descansa el procés espanyol trontollen. Això no té una eficàcia directa sobre el procediment espanyol, però sí que estem ja
analitzant la forma de fer-ho efectiu, que és una cosa la que, com deia, no hi ha precedents a Europa, no s'ha produït mai una situació d'aquest tipus. Puc afegir-hi una pregunta? Que no s'hagi produït mai una situació d'aquest tipus és significatiu per ell mateix. Per descomptat. Bueno, vamos a ver, en ningún país hemos encontrado todavía jurisprudencia sobre los delitos imputados. Y eso es bastante significativo. O, por ejemplo, en Alemania, el delito de sedición. El delito de sedición lleva 40 años, 48 años derogado. Bueno, o en Escocia, desde el 23 de marzo el fiscal escocés está intentando encontrar qué tipo penal, qué delito de la legislación escocesa encajaría en estos hechos. Y claro, el Código Penal escocés no es tan largo como para que no lo encuentre, es que no lo hay. ¿Vale? Es decir, estamos haciendo un ridículo importante. Sí, un euro ridículo. De fet, s'ha dit, i la premsa de Madrid n'ha informat molt malament, perquè diuen que és que no hi ha un delicte similar, no, a tot arreu, però és que és de sentit comú. Tots els països del món, tots els codis penals del món, tenen un delicte que es dirà rebel·lió, es dirà alta traïció, es dirà com sigui, però a qualsevol país del món, si hi ha un grup que enderroca per la força el govern constituït, això és delicte a tot arreu. No? El que passa que els fets que explica l'euroordre no són això, eh? I quan els diuen, escolti, és que aquests fets no són una rebel·lió com va ser el 23F, un alzamiento, va haver-hi un el 36, aquest com que va ser glorioso, doncs estava exculpat perquè no era pecat, no? Però és a dir, que el que és una rebel·lió, el que és un aixecament, és una cosa claríssima i no és el que s'ha produït. Quan diuen, escolti, que això no enquadra amb la rebel·lió, envia una sèrie de vídeos, entre ells un d'una cacerolada, no? I clar, segueixen sense veure-ho, no? Ja, vamos a ver, sin revelar mucho, nosotros hemos cogido algunas frases del auto de procesamiento en la que decimos, oiga, perdone, es que aquí hay un problema de entendimiento democrático, porque lo que habla en un momento dado el juez Llarena es de que casi 2 millones de personas salieron a manifestarse. Hostia, o sea, el derecho a manifestación en función del tamaño de la manifestación. Es tremendo, o sea, eso es un problema de concepción democrática y claro, bueno, esas no son cosas que se cambien de un día para otro, algunos las traen en los genes, ¿no? Sí, sí, i a més, vull dir, jo recordo una anècdota quan teníem que traduir aquella «Es cierto que no han sido nunca violentos, que no han hecho nunca llamamientos a la violencia, que en todas sus manifestaciones han sido pacíficos y tal, pero no es descartable que en su fuero interno estén descartando que algún día puedan ser violentos». La traductora alemanya ens deia, esto debe estar mal, ¿no? Bueno, ojo, la segunda traductora, porque la primera omitió importantes frases. Sí, no digo la de aquí, digo la nuestra, cuando lo traducíamos los documentos al alemán, sí. Cuando aquí van traduir l'alemany ja veien coses que no que queien, sí. Hola, bona nit i benvinguts. Bueno, dins de la meva absoluta ignorància des del punt de vista jurídic, un parell de petites preguntes sobre temes que han sortit aquí. Un és si aquest senyor Viejo no ha volgut donar la carta per citar en el jutge al·legant que és Estado, no és una prova molt clara de que no hi ha separació de poders, si són l'Estado. I l'altre és si una querella del tipus que sigui, està advocada al fracàs perquè no serà admesa, aquí s'acaba o es poden seguir més passos. O per seguir més passos ha de ser que hi hagi una prèvia sentència d'un jurat inferior per poder anar amb un altre. O si no et fan cas ja pots anar fins a arribar a Europa, si es dona el cas. Yo voy a contestar a la primera pregunta porque quedamos pendientes antes con lo mismo. En primer lugar, yo creo que al señor Viejo le bastaba con leerse el artículo 1 del reglamento europeo. Si se hubiese leído el artículo 1, sabría que lo que estaba diciendo era un despropósito. Y le pongo un ejemplo. Vamos a hablar sin términos jurídicos. Esto es que el cartero abrió la carta, no le gustó el contenido y la devolvió al remitente. Así de simple. No tenía que abrir la carta, tenía que entregarla. Como dijo Jaume antes, nosotros, cuando recusamos al juez Llarena, le pusimos en conocimiento
personal de la demanda y de la citación que va acompañada como documento 2 y 3 de la recusación. Por lo tanto, existe una fehaciencia de que él lo ha recibido. Está citado. Es más, cuando nos desestima la recusación, se pone a pelear con el juez belga, que nosotros en el escrito de impugnación le decimos, oiga, esto vaya a contarlo a Bélgica, ¿a mí qué me lo dice? Si usted le está discutiendo la competencia al juez belga ya a partir del 4 de septiembre, es decir, de cara al 4 de septiembre nosotros podemos alegar que él no ha comparecido porque no ha querido, tenía un pleno conocimiento. ¿A dónde le va a llevar eso? A lo mismo que le llevaría en un pleito civil en la legislación española. Habiendo sido citado y no comparecido, se le declarará en rebeldía y por lo tanto el pleito civil seguirá hasta sentencia en rebeldía. Si él no se quiere defender ante la justicia belga, bueno, después cuando mande la tercera, la cuarta, la quinta, la sexta, la séptima euroorden, no sé a cuál va a llegar, evidentemente donde las dan las toman, ¿no? ¿Y tú la otra pregunta? La difícil. ¿Ah, viste? No, és evident que amb el sistema judicial espanyol que abans comentàvem i amb la mesura que una querella contra el magistrat Llarena ha de ser jutjada pels seus companys de sala, que com consta comparteixen el seu criteri, no serà admès a tràmit. Però efectivament aquesta inadmissió a tràmit després pot ser objecte de recurs davant del Tribunal Constitucional, que el Gonzalo, com ha dit abans, hi té molta confiança en que allà sí que ens donaran la raó, i posteriorment es pot anar a instàncies internacionals. El que passa que és un recorregut tortuós perquè les instàncies internacionals el màxim que podran dir, escolti'm, hi ha hagut una denegació de tutela per la inadmissió a tràmit, admetin-la vostès a tràmit. Per tant, les possibilitats de que això prosperi en quant al fons són molt dificultoses, tal com està el sistema articulat. Sí, bon vespre. Jo volia preguntar quina incidència creuen que pot tindre en el procés el canvi del fiscal general de l'Estat. Té poc marge, i tenim un problema de temps. No? La maquinària judicial, una vegada es posa en marxa, és molt difícil d'aturar. S'ha fet el símil, que és com si fos un gran buc mercant, que és molt difícil aturar-lo, però sí que es pot modificar alguns graus al rumb. Tenim uns problemes de tempos. La nova fiscal general de l'Estat encara no ha pres possessió, ha de prendre possessió. Potser hi ha algun tipus de modificacions a la cúpula fiscal i ha de poder impartir instruccions al respecte. Jo, al marge d'això, jo estic convençut de que però això és un convenciment propi que no sé ni si tan sols el Gonzalo comparteix o no, jo crec que l'acusació per rebel·lió decaurà perquè és insostenible. I, de fet, tinc el convenciment de que si s'està mantenint és en vistes a poder suspendre els càrrecs electes, que això és un altre debat, que creiem que és improcedent perquè només procedeix en casos d'antiterrorisme, que no és el cas que ens ocupa. Però jo crec que es manté la imputació per rebel·lió només per poder, de forma improcedent, però per poder aplicar aquest article 384 bis i suspendre càrrecs electes. Però jo tinc el convenciment de que això sí que ho notarem i que probablement en el moment en el que tinguem els escrits d'acusació que la Fiscalia ja rebaixarà les acusacions de rebel·lió a sedició. Però, com deia, això és un petit canvi de rumb, perquè és que no hi ha ni rebel·lió ni hi ha sedició. La rebel·lió pot arribar fins a 30 anys, però la sedició fins a 12. Per tant, estem parlant de penes gravíssimes. Aquí, com a molt, el que hi ha és una desobediència. I entraríem en un debat jurídic si desobediència al Tribunal Constitucional és penalment rellevant, tenint en compte que el Tribunal Constitucional l'ha desobeït històricament el Govern, el Tribunal Suprem, la Fiscalia General de l'Estat, totes les comunitats autònomes, tothom. Hi havia, com deia Gonzalo, Federació Nacional de Desobediència al Tribunal Constitucional. No? I, per tant, aquest seria el debat. Mai havia hagut una condemna per desobediència al Tribunal Constitucional, perquè el Codi Penal diu a resolucions judicials i les del Constitucional no ho són, fins al cas del 9-N, que es va produir un overruling, un canvi de regles a mig partit, i això ho portarem a Estrasburg quan el TCE desencalli la condemna del Quico Homs.
Bueno, yo creo que el mayor desafío de la fiscal general del Estado, la nueva fiscal general, a partir de que tome posesión, es saber si los fiscales del Supremo le van a hacer caso. Porque la fiscalía es un órgano jerarquizado, pero yo tengo serias dudas de lo que va a hacer el Tribunal Supremo, la fiscalía del Tribunal Supremo al respecto. Mucha. Però això podria fer entrar un problema fins i tot polític. Sí, hi ha dos problemes polítics. Fixeu-vos que quan el govern, ara la portaveu, va dir, arrel del cas aquest de la manada, que l'administració intentarà personar-se en defensa dels delictes sexuals, i ha sortit el fiscal general encara en funcions dient que la fiscalia ja ho defensa prou. Aquest és un problema, per tant, que aquest quedarà resolt en que hi hagi una fiscal nomenada pel govern. No? Però, efectivament, malgrat que és un òrgan jerarquitzat, els fiscals del Suprem són molt fiscals del Suprem. I el problema és que estan convençuts, és que s'ho creuen. I vull recordar que, per exemple, quan la Fiscalia General, la petició de llibertat del conseller Forn de fa uns mesos, la Fiscalia General de l'Estat va demanar que va ordenar que es decretés, que es demanés la llibertat, els fiscals van dir, bueno, pedimos libertad porque nos lo han ordenado, però amb cap convicció, motiu pel qual el tribunal va acabar fent cas a Vox, que està personat, i naturalment sostenen tres penes de mort amb grau màxim, i per tant no va fer cas a la fiscalia. Però va haver-hi rebel·lió també dels fiscals respecte al fiscal general. Sí, clar, a això sí va ser una rebel·lió. Qui més? Quita el micro. Allà darrere. Jo volia preguntar sobre un altre tema que s'ha insinuat alguna cosa, o si més no abans que el Pedro Sánchez fos president. Va insinuar alguna cosa com que il·legalitzar algun tipus de partits, que tots sabem a quin es referia, quin recorregut o què es preveu que passarà sobre això, o preveieu alguna cosa? No em sembla que això estigui sobre la taula, al marge de que ho estiguin això manifestant alguns líders del PP, em sembla que el portaveu del PP ho ha dit, no? I que des de l'aznarisme es puguin dir coses així, no crec que estigui això en absoluta l'agenda del PSOE. Sí, he dit moltes coses. Aquí hi ha moltes incògnites polítiques. No? El Pedro Sánchez sap que si tapa Catalunya destapa Andalusia, i això doncs, és una dificultat, però això ja és terreny polític. Hi ha qui pensa que el Pedro Sánchez pot intentar estar aquests dos anys que queden per consolidar-se i després intentar afrontar amb valentia aquest problema, que és l'única forma que té de poder passar a la història. Però això són especulacions. Què farà o què deixarà de fer? No ho sabe, com a mínim no ho sé jo. I és terreny polític i no jurídic. Però dubto que ara, més aviat pel que s'està veient, que més aviat hi ha gestos de distensió, no crec que seguim la via d'il·legalitzar partits. No tindria cap sentit, a banda. Però, ojo, Yo creo que, y perdona que me meta porque me gusta muy, muy poco meterme en temas políticos, pero yo creo que esto excede el ámbito de la política, creo que esto es un tema ya de posicionamiento histórico, es decir, dónde se quiere estar en el libro de historia, en qué parte de ese libro, en qué página, y esa es una decisión que los políticos tienen que tomar. Algunos jueces ya la han tomado y así serán escritas las páginas, ¿no? Pero los políticos también tienen que… Dile que no estoy, por favor. Los políticos también tienen que tomar esa decisión y yo creo que los ciudadanos esperamos que la tomen, es decir, que digan, bueno, vamos a afrontar unos desafíos, es decir, España ha sufrido grandes desafíos a lo largo de la historia y hubo grandes políticos y ahora se espera que algún día lleguen grandes políticos y tomen esas decisiones. Es evidente que el proceso lo que ha puesto en evidencia son las grandes carencias del sistema no catalán, del sistema español. Y ahora, en la persecución del proceso, lo que se está poniendo en tela de juicio es cuánto se puede estirar el sistema europeo sin romperse para mantener posturas que son antidemocráticas, ¿no? O sea, yo creo que ese es parte del desafío que hay ahí y por eso
Yo pienso que si Pedro Sánchez ha venido para quedarse, él sabe que tiene varias páginas que escribir y tendrá que tomar una decisión, como todos. Todos en la vida tomamos decisiones, ¿no? Te quedaban ya dos. Bona tarda, moltes gràcies. Jo només volia preguntar quin recorregut hi ha amb el delicte de malversació, després de que el Montoro va dir que no s'havia gastat ni un euro de diner públic. Com està aquest tema? Si és que es pot explicar. Sí, com poder-se explicar, sí. Respecte a Alemanya, doncs estem pendents de la resolució. A Alemanya tenim pràcticament el convenciment de que la rebel·lió ja l'han descartada, eh? I la malversació no l'han descartada. A Alemanya s'han de produir, però també estem molt optimistes, a part de per altres raons conjuntes. I en el cas espanyol, dels processos que hi ha al Tribunal Suprem, no han trobat res, malgrat que tenen els comptes intervinguts i que ho han mirat i remirat tot. I l'última ocurrència de la setmana passada, de divendres, o de divendres, em sembla que va ser demanar una pericial d'un agent de la propietat immobiliària perquè valori quan hauria costat llogar l'1 d'octubre tots els espais públics que es van fer servir per votar, no? Suposo que no se'ls ha ocorregut encara que es veu que en algun local algú va anar al lavabo i també va gastar aigua i amb algú es va tenir que encendre el llum, però ara pretenen construir la malversació sobre la base d'això. Bé, jo crec que a vegades con lo que juega esta gente es con la memoria. Y me voy a explicar. Creo que ya hubo un referéndum antes. Creo que ya hubo una desobediencia antes. Creo que ya hubo una querella antes y creo que fue la Fiscalía del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña que dijo que no podía darse el delito de malversación en el caso de Artur Mas. Y fue el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña el que no abrió juicio oral contra el señor Mas por malversación y solo fue por desobediencia. Entonces, claro, es difícil tener dos casos tan similares con resultado y tramitación tan distinto y no pensar si ha habido una politización de la justicia, porque claro, a ver, si los dos hechos son prácticamente idénticos, suceden en el mismo ámbito territorial, se participa por los mismos órganos de Cataluña, se despliega de la misma, más o menos de la misma forma, ¿por qué se llega a resultados tan distintos? Y eso es algo que evidentemente solo se explica desde una perspectiva de dónde empezó todo esto. Lo primero que empezó fue sacarlo de la competencia de su tribunal natural, que era el de Cataluña. Después se llevó a un tribunal especial como la Audiencia Nacional, bueno, perdón, ellos dicen especializado, eso. Y de ahí se llevó al Tribunal Supremo y se le está dando toda una interpretación, a mi juicio, más propia de lo esotérico que de lo jurídico. Es decir, lo que acaba de explicar Jaume es verdad. Muchas veces llegamos, vemos los escritos y a mí, de verdad, no me molestan, solo me preocupan. ¿Y ahora cómo le explico esto al abogado alemán sin que me tome por loco? O sea, porque de verdad hemos tenido uno de los grandes esfuerzos en toda la defensa internacional ha sido explicar lo que estamos viviendo aquí fuera y que uno no termine en una unidad psiquiátrica en el camino porque dice, joder, se me apareció un loquito en el despacho, me vino a contar mi historia de España y al final le hemos tenido que internar. O sea, porque esa es la sensación y también es un problema a veces explicárselo a los jueces. Es decir, los jueces dicen, ¿pero será para tanto? No, hombre, se lo hemos reducido porque es para más. O sea, porque realmente no hemos comedido y medido mucho a la hora de ver qué contamos para que no parezca increíble. O sea, es increíble, pero tiene que no parecerlo, sino que tener un sentido lógico. ¿Cómo le explicas a un juez de, por cierto, dicen, de un tribunal regional? En un estado federal no hay tribunales regionales, hay tribunales federales y un tribunal supremo federal tiene la misma connotación y capacidad que el Tribunal Supremo de España, solo que todos son doctores. Es decir, lo digo a nivel de formación, y que se sabe cómo todos llegaron a ese puesto. Entonces,
hay que explicar las cosas de una manera en que realmente a veces las de horas que hemos tardado solo en adelgazar temas para que tengan una explicación más o menos lógica, no os lo imagináis. Y perdona, voy contestando cosas, pero es que estamos con Alemania terminando de cerrar hoy el escrito. No, digo por eso. Digo que no es que esté mandándole mensaje a mi abuelita, es simplemente que bueno, hay que hacer un poco de todo. I encara és més greu del que diu el Gonzalo, perquè en el cas del 9N sí que es van destinar recursos públics i està acreditat, eh? En el cas de l'1 d'octubre no s'hi van destinar perquè ja se sabia que no es podia fer, eh? Per tant, encara és més greu. No és que siguin dos supòsits idèntics, sinó que en aquell cas sí que constava, i per això després han anat per la via del Tribunal de Comptes per reclamar inclús la partida dels ordinadors. Diu, escolti, que venim un dia d'ordinadors, que els ordinadors estan allà a ensenyament, no? Però encara és més greu. I efectivament, això que diu el Gonzalo, de tenir que aprimar i rebaixar les coses, jo de vegades he posat un símil, i imagineu-vos alguna d'aquestes sèries de política que ha tingut tant d'èxit com Borgen o House of Cards, imagineu-vos que un guionista ho hagués fet un guió del que ha passat a Catalunya l'últim any, li haurien refusat i no, esto no se lo cree nadie. ¿Qué así? N'hi ha una pregunta que a vegades em faig, perdoneu que interrompe. És a dir, per a un jutge d'un tribunal belga o alemany, m'imagino jo que d'entrada ell deu pensar que el jutge del tribunal espanyol és igual que ell. O sigui, deu tindre... Lo pensaven, sí. Sense... Següent. Sí, la regulació de les euroordres es basa en el principi de confiança mútua, partint de que són estats de dret, sobre el paper Espanya és un estat de dret, les lleis processals espanyoles no és que siguin garantistes, són de les més garantistes, el sistema de l'euroordre, bueno, com que ja hem fet tots el màster en aquí, més que la Juan Carlos, ja podem parlar avançant, no? Sabeu que el sistema de l'euroordre, hi ha dos sistemes, hi ha un sistema accelerat amb una llista de 32 delictes, si és homicidi, robatori, tràfic de drogues, violació, corrupció, hi ha una llista de 32 delictes, llavors l'entregues automàtic, en altre cas hem d'entrar en això de la doble incriminació, que és on estem. Doncs els hi van intentar fer la trampa de colar-ho com a corrupció, i clar, quan intenten fer la trampa de colar-ho com a corrupció i llavors ho compares amb els fets que t'han descrit, i dius, escolta'm, això corrupció segur que no és, per tant, la primera confiança ja es torna amb desconfiança. Després, a la primera va dir, no, és que no ho han entendido bien, i aquí es va criticar molt, i amb una resolució que no venia Tom, diu, és que els jueces belgues, deien llavors, no han entendido bien, perquè si s'hubieran leído todos los papeles que hay aquí en España, escolti'm, és que vostè no ha entès com funciona l'ordre, ell ha d'analitzar amb el que vostè li envia, si el que vostè li envia no és suficient, ell no té per què venir a mirar què és el que hi ha aquí, per tant, que efectivament si en algun moment doncs, partien de que tot era igual, s'estan adonant que aquí les coses no estan ben fetes. Un detall, quan els hi vam explicar aquí, i aquí ho coneix tothom, no? Que per una querella de 116 pàgines a la que els documents no estaven ni tan sols acompanyats, sinó que eren links, que amb un paper, si toques el link, no s'obre res. Que això ens necessitaven un dia festiu per l'endemà a les 9 del matí, ens necessitaven a l'1 de novembre per l'endemà, el 2 de festiu, clar, és que no en tenien res, és impensable amb una justícia seriosa una querella d'aquest volum on s'està imputant el delicte més greu que hi ha al Codi Penal citar-te amb menys de 24 hores d'antelació, absolutament impensable. I com aquí, doncs, tota una carretada. Més? Sí, ara sí. Volia preguntar sobre el tema de Vox i més en general el tema aquest de la acusació popular o particular, perquè tinc entès, no sé de dret, que Espanya és una excepció dins d'Europa, no sé si existeixen en altres països, i després, bueno, aquest paper de Vox, qualsevol se pot erigir en acusació particular o popular o en què sigui, i una mica que expliqueu això. Yo creo que es un gran logro democrático que existan las acusaciones populares. Creo que los ciudadanos tenemos derecho a participar de la justicia y a exigir justicia. Tengo serias dudas de que los partidos políticos tengan la capacidad o deban permitirse ejercitar la acusación popular,
porque ellos tienen otro ámbito de representación, es decir, Vox, por ejemplo, a ver, por ejemplo, el Partido Socialista tiene su ámbito de representación en el Congreso, el Partido Popular lo mismo, Vox en Twitter, cada uno tiene su ámbito de participación, pero no creo que los partidos políticos deban ejercitar la acusación popular, y ya sé que lo que voy a decir a muchos amigos le va a cabrear, pero creo que es así. En cuanto a las finanzas de Vox, que no sé si me lo preguntabas, no tengo idea cómo se financian, porque claro, cada vez que uno presenta una querella tiene que poner una fianza, entonces bueno, no sé, pero eso yo me imagino que es un tema más de fiscalía que de nosotros. La acusació popular no existeix a tot arreu, no és tampoc una anomalia. Hi ha països que existeix i països que no, però en el fons el que denota és una greu desconfiança cap al Ministeri Fiscal. Si hi ha un Ministeri Fiscal que actua de forma absolutament objectiva i imparcial, llavors potser no caldria aquesta figura. I Espanya existeix des del segle XIX perquè hi ha una desconfiança històrica cap al Ministeri Fiscal. Hi ha que sí, n'hi ha que no. No, és a dir, no és el més freqüent, però tampoc és una singularitat única. Crec que van allà dalt. Vale? Després vindrem aquí baix. Sí, el primer és que em poguessin aclarir, bona tarda, si és veritat que el jutge Garzón és el que va imposar d'una manera extralegal, perquè no existia, el fet de que en els processos judicials aquests informes de la Guàrdia Civil, que són uns informes, a més en el nostre cas, claríssim, de part, fossin els únics que poguessin ser admesos com una acusació determinada i concreta i molt clara contra una persona. I després, esclar, és un comentari, no? Riem i està molt bé i tal, però a mi fa molta por tot això. Perquè, esclar, quina justícia tenim, quins jutges tenim, a on arribarem? Són Déu? Perquè està clar que en aquest país, tenint uns excel·lents abogats, hi ha gent que fa molts mesos que són a la presó i allà estan, i sembla que, a més, coses que inclús la gent que no sabem de lleis entenem que estan absolutament fora de la llei, com que el propi Llarena pues, es constitueixi en part quan fa una exposició i tal, però no ens en sortim. Molts bons abogats, molt mal fet per part seva, molt criticat per la justícia, els elements de justícia espanyols, algunes associacions i també per fora, però no ens en sortim, continuen a la presó i sembla que la cosa va per llarg i aquesta gent són Déu i podran fer el que els doni la gana. Gràcies. Ja, me mojo yo, ¿no? Vale. A ver, el juez Garzón, junto con el fiscal Zaragoza en su día, crearon el concepto de todo es ETA. Y ahora estamos en el concepto de todo es el proceso. Es decir, podemos esperar más o menos los mismos métodos que se estaban usando en su día. Yo eso de las periciales de inteligencia, a mí siempre me ha sonado como algo absolutamente contradictorio. O sea, unos guardias civiles hablando de... En base a su experiencia se convierte en experto en ETA y dice, por lo tanto, él ha sido. Y con eso bastaba. Y ahora puede que vayan a aplicarse esos mismos sistemas. Es decir, lo que explicaba Jaume antes, ¿cuánto hubiese costado alquilar los locales? Bueno, pues eso es lo que han malversado. Ya, yo creo que eso no es así. Ahora, mire, fíjese, todos los días España cursa unas 30, 35 euroórdenes a distintos países de Europa y nunca salen rana. Solo pasa en este caso. ¿Qué es lo que quiere decir? Que hay unos jueces de instrucción en pueblos que están reclamando al que vino de viaje y cometió un robo, al que hizo esto, lo otro, y saben hacer su trabajo y lo hacen muy bien y con ordenadores incluso a veces llevados desde casa porque el que hay en el juzgado no funciona, no tiene conexión a internet, con grande esfuerzo. El problema no está en la justicia, el problema está en las altas instancias judiciales a las que se llega por unos caminos que son bastante inescrutables, ¿no? Y que evidentemente están demostrando que no hacían buen derecho. Pero créanme, lo que está viviéndose ahora ya se vivió en España, solo que en otro contexto, pero al que se le aplicó la misma solución. Y se aplicó la política de círculos concéntricos. ¿Por qué? Porque primero se pensaba con la organización, después con el entorno, después cada vez se fue ampliando y después tuvimos casos como el de Guncaria.
se cerró un periódico, se echó a toda la gente a la cárcel, se torturó a Marcelo Otamendi. ¿Y después para qué? No había ningún delito ni ninguna relación con ETA. ¿Qué es lo que pasa? Que tenían una mala costumbre, escribían en euskera. Aquí davant n'hi ha... Txell, aquí darrere n'hi ha dos. N'hi ha dos, qualsevol dels dos. Hola, bona nit. Volia fer una pregunta perquè, aviam, jo, amb tots aquests màsters que s'estan donant d'aquest processal, jo hi ha una cosa que no entenc, i voldria que m'ho expliquessin. En què se sustenta l'acusació sobre els Jordis? Perquè, no sé, humanament veig que no hi ha cap tipus de delicte. I després voldria, aviam, si em poden donar vostè la seva opinió personal sobre què opinen de la presó preventiva que permet tenir tancats persones durant 4 anys, persones que potser després un jutge declara que són innocents. Moltes gràcies. Bé, el tema dels Jordis, igual que el tema dels consellers o el tema de Major Trapero, de la cúpula interior, el tema de la mesa del Parlament, no té cap base jurídica. Ho deia el Gonzalo, abans tot és ETA, i ara aquí s'ha volgut criminalitzar. El problema, ho hem explicat moltes vegades, a Espanya va existir al Codi Penal un delicte de convocatòria il·legal de referèndum i era delicte convocar un referèndum, contribuir a ajudar a la seva organització, finançar-lo, tot això eren conductes delictives que 2005 es van despenalitzar. I llavors ja va haver-hi qui va dir, la Rosa Díez, per exemple, consta el diari de sessions del Congrés dels Diputats, i juristes del que avui diríem constitucionalista, cosa que a mi no m'agrada dir perquè constitucionalistes són els professors de constitucional, no aquests que malinterpreten la Constitució, doncs van dir que el Codi Penal espanyol no tenia un remei, una eina eficaç per lluitar contra una declaració d'independència pacífica. I llavors, quan es produeix aquesta, ara han de forçar els tipus penals i han de buscar la forma de castigar-ho perquè una desobediència no comporta presó, i els hi sembla molt poc. El dels Jordis, jo recordo que la primera vegada que vam sentir parlar de sedició estava esmorzant al bar de la facultat amb en Joan Queralt i quan vam sentir allà ja estava, em sembla també l'Arbós, no? És on es fa més ciència transversal, al bar de la facultat, al córner de professors, diguem-ne, i ens vam posar les mans al cap. Quin disbarat, estan parlant de sedició. Ja, els disbarats o l'expressió això no seran capaços de, i ja l'hem eliminada del nostre vocabulari perquè ens han demostrat que són capaços de tot. No hi ha sedició, no hi ha rebel·lió, no hi ha per on agafar-ho. Respecte a la presó provisional, Espanya fa un ús abusiu, però això és una cosa denunciada per totes les instàncies internacionals des de fa molt de temps. Hauria de ser el remei últim i extrem i que s'apliqués només en casos que sigui absolutament necessari. I, a més, sobta molt més quan veiem aquesta arbitrarietat que en alguns casos, com hem vist la Manada, un d'Angarín, tants altres, no s'ha aplicat la presó provisional i en canvi els nostres polítics se'ls hi està aplicant. Hi ha una pregunta sobre el tema de les contradiccions que hi ha entre la justícia espanyola, la forma d'administrar la justícia i la justícia europea, que tot aquest procés pues, ha evidenciat d'una forma totalment, com es veieu, completament eficient. La pregunta és, realment, davant d'Europa es pot fer alguna cosa perquè la justícia espanyola canvi els seus criteris? O com s'ha d'actuar perquè realment tot això posa de manifest una sèrie de diferències total fraglants que sembla que s'han de poder resoldre a nivell europeu, però hem de tenir dubtes que això pugui ser així. Bueno, es para que te luzcas tú esta. La opinión pública europea está escandalizada. O sea, yo creo que, a ver, las normas están para interpretarse, pero tal vez una buena cosa antes de interpretarla es pegarse una ducha democrática. Entonces, claro, uno ve los hechos, los busca en el código, no los encuentra, se toma un café con un poquito de más cultura democrática, lo mira y seguramente llegará a unas conclusiones muy distintas. Es decir, yo creo que hay un problema atávico de la interpretación de las cosas. Yo lo veo mucho en Twitter que dice, pero es que convocaron un referéndum. Sí, y es que no es delito. Ya, pero es que se fueron a manifestar y se subieron en unos coches a la Guardia Civil. Sí, y tal vez el problema es que les molesta que se hayan manifestado, no el cómo se hayan manifestado. Y es más, cuando...
aquí en la resolución del juez Llarena hay errores de principiante, que es confundir la violencia contra las personas de la violencia contra las cosas, porque claro, subirse un coche podría ser violencia contra una cosa, no contra una persona. Pero aquí parece que lo que ha habido en el fondo es un atentado al honor de la bandera, al honor de la Guardia Civil, al honor de la Constitución. Bueno, por último, vayamos por la vía civil y demándenles porque se sienten ofendidos, pero yo de verdad creo que es un problema de cultura democrática. O sea, cuando uno habla de que una manifestación pudo ser peligrosa porque fueron 2 millones de personas, entonces lo que uno tiene es un problema de comprensión de lo que es la democracia, porque si en vez de 2, que vayan 4 y que vayan 6 y que vayan 8. Yo he visto manifestaciones en Madrid, les pongo un ejemplo, la manifestación del no a la guerra en el 2004, ahí habían casi 2 millones de personas, ¿eh? También podrían los convocantes haber sido llamados a algún tipo de procedimiento penal. Es más, sí me acuerdo que un delegado del gobierno se negó a sacar a la policía porque consideraba que si sacaba a la policía se podía generar violencia. Traducido, si se bajan del piolín va a haber violencia. Claro, si los tienes ahí encerrados, en el momento que salen, pues a dar palos, que es lo que suele pasar, ¿no? Pero bueno, yo creo que nuestro contraste es un contraste democrático. Nos falta tradición democrática, nos falta cultura democrática y nos falta entender que la democracia no es ir a votar cada 4 años, sino que es vivir conforme a. Vem aquí y después a la... Jo us volia fer una pregunta precisament sobre els Jordis, encara que vosaltres potser no el porteu directament als Jordis, però sí esteu dintre del judici. D'aquí 2 dies, el dijous, es fa per TV3 un reportatge, no sé si és una pel·lícula, un reportatge, no sé com hem de dir, però que sembla que és bastant descriptiu del que va passar el dia 20 de setembre. I allà es veu això, no l'hem vist, però diuen que allà es veu perfectament que la Guàrdia Civil doncs permet pujar en els autocars, que els Jordis demanen que la gent se'n vagi, i els que estàvem a 10 metres d'ells aquell dia doncs ho sabem perfectament, i tothom ho ha vist, i hi ha molts vídeos que ho han vist. Aquest reportatge del dijous que ha fet TV3, si es pogués integrar a la causa dels Jordis, que no sé si ho admetria això al Suprem, si es pogués integrar, com que és una qüestió que no és de ficció, sinó que és real, quina possibilitat tindria de que això tingués una incidència en el judici dels Jordis, i inclús que pogués tenir una incidència per parlar de lo que és la violència o de com es concep en el Tribunal Suprem la violència fora de les fronteres, és a dir, a Bèlgica o a Alemanya, però vaja, especialment amb la part dels Jordis, no? Mira, faré un 3 en ratlla, contestant la teva pregunta amb una que s'ha fet, una intervenció que hi ha hagut per allà i el que acaba de dir el Gonzalo. Jo no he vist el documental, però sí he pogut parlar una mica tant amb en Jaume Roures com en Lluís Llach i conec alguna de les coses que sortiran. I efectivament el documental demostrarà el que tots els que estàveu a prop o els que hem vist 1000 imatges sabem perfectament, que no va haver-hi cap sedició, cap actitud violenta, que en tot moment l'actitud dels Jordis era voler fer crides pacífiques, de fer un corredor de seguretat, que la secretària judicial no va marxar perquè no va voler, que no van anar els que tenien els investigats, van renunciar a anar a l'acte de presència. Tot això ho sabem. Això lliga amb allò de les pericials d'intel·ligència que es deia abans, que al final resulta que estan fent els informes, és una cosa que el Tribunal Suprem ja havia superat, que la policia quan fa un atestat s'ha de limitar a objectivar fets. Hay 3 reunidos, però hay 3 reunidos, no hay 3 reunidos y por tanto están conspirando. Escolti'm, això ja ho analitzarem, que és el que diuen, no? I ja diuen, aquí hi ha 5 botelles, a 8 euros la botella, 5 x 8, 72, que també diuen això, no? I això directament no té una incidència sobre els processos espanyols, perquè ells van a la seva, i malgrat jo he tingut aquest dilluns una vista d'apel·lació de l'autoprocessament
van ser contundents els informes que vam fer tots els advocats, la setmana passada igual respecte al Tribunal Suprem, però els fiscals segueixen RQR amb el seu discurs, inclús partint de premisses errònies. Però tot això ho lligo amb el que deia el Gonzalo, que l'opinió pública i l'opinió qualificada jurídica europea està escandalitzada. Està escandalitzada perquè està veient, tot això no és nou, el procés el que ha fet és posar-ho de manifest, les mancances democràtiques d'Espanya en general i del sistema judicial espanyol en particular. Fa divendres, em sembla que va ser, la portaveu de la Casa Blanca va a un restaurant a Virgínia i la fan fora amb la seva família. Tuits, polèmica i tal, però punt. Aquí un mecànic de Reus no vol arreglar un cotxe i està imputat per delicte d'odi. Tot això es va veient, és que no és només, no és només el tema del procés, és tot el que fa referència als cercles que deia el Gonzalo, que cada vegada es visualitzen amb més claretat. Al principi vam tenir que anar descafeinant perquè costava creure, però cada vegada ho han vist més clar. I jo segueixo tenint confiança en Europa, i sé que ara sembla ingenu dir això, jo crec que la solució ens vindrà per Europa, costarà molt que la solució vingui per aquí, però jo crec que hi hauran, s'han començat a percebre algunes cosetes, i jo crec que vindran, les veurem o no les veurem, o seran subtils, o inclús negarà qui hagi intervingut haver intervingut, però forçaran a que tingui que haver-hi una solució d'això. No es pot mantenir amb repressió. Tenim una paraula allà dalt, dues per aquí, ara una altra, ens queden uns 20 minuts, o sigui que aniríem bé. Sí, bona tarda. Tornant a les extradicions, suposant que tingueu èxit i no les concedeixin, com continua el judici? Jutgen només els que tenen aquí i els de fora no els poden jutjar? Els jutgen i estan igual que estaria, dèieu abans, el jutge d'Arena que no es presenta a Bèlgica i no es pot defensar? No. Com és que continua això en el supòsit de que no els extradiguin? És procés penal, el procés penal està previst que si hi ha algú que queda en rebel·lia queda el judici suspès contra ells. I per això el jutge Llarena el que ha fet és fer dues peces separades i ha fet una peça separada respecte a tots els que està fora. Jo crec que la causa principal és per treure's el Gonzalo Boye de sobre, perquè cada vegada que fa un escrit el posa dels nervis. Però el cert és que ha fet dues peces separades preveient ja... M'estàs desprestigiant. Al revés. Al revés, si te consta. Precisament el que han fet són dues causes separades per, en el cas de que no prosperi l'euroordre, poder continuar el seu judici com si res cap als d'aquí i deixar aparcat a l'altre. Entre altres coses, perquè tant el Gonzalo Boye com jo, i ara també me desprestigio jo, hem demanat la nul·litat d'actuacions perquè no ens van deixar intervenir, ens van expulsar de la causa, ens van expulsar del partit. A ti no te dejaron el primer dia ja. A mi em van deixar dos o tres dies i em van fer fora el 7 de novembre. I no ens deixen entrar fins que cursen la segona tongada d'euroordres. I llavors li dic, escolti'm, és que amb les condicions amb les que vostè em readmet, perquè hi ha l'euroordre, són les mateixes condicions les que em va expulsar el 7 de novembre. Per tant, tota la instrucció és nul·la. I per tant, saben que això podria contaminar la resta del procés, que és el que pretenen ara, continuar com si no passés res amb els que estan aquí i deixar aparcada la resta per no contaminar amb una eventual nul·litat i per si finalment, com esperem, les euroordres no prosperen. Ahora, yo imagino, y me imagino bien, que lo que ellos han pensado es lo siguiente. Cuando lleguemos a Estrasburgo, y voy a usar un símil futbolístico, ya se ha jugado la prórroga, se han tirado los penaltis y les da lo mismo qué es lo que diga Estrasburgo, porque eso pasará dentro de 6, 7, 8 años, que la gente podría estar presa y que ellos ya no van a estar en el Tribunal Supremo, porque hay una cosa que se llama edad de jubilación. Entonces, les da lo mismo. Pero lo que no han previsto es que hay otros mecanismos europeos mucho más ágiles que pueden dar igual resultado. ¿Para qué? Para evitar todas estas aberraciones, porque lo que están planteando es una aberración jurídica. Ahora, como toda esa parte de mecanismos son los mecanismos que ellos nunca han estudiado porque no lo tuvieron que estudiar y porque no les interesaba y porque no les afectaba, es donde se sienten muy incómodos. Es decir, les pongo un ejemplo, el juez Llarena
un día que estaba un poco molesto conmigo, dictó una resolución para que en la euroorden se le tomase declaración a Toni Comín y Meritxell Serret para que designaran abogado y procurador que las defendiese. Yo le presenté un escrito y le dije, mire, parece que usted se está pasando por cierta parte el tema del Estatuto General de la Abogacía, me está privando a mí de mi derecho a trabajar. Le digo, pero por si acaso, usted no puede pedir eso en la euroorden, usted tiene que ir a otro convenio europeo que se llama Convenio Europeo de Cooperación en Materia Judicial y si no lo encuentra, está en el artículo 2 lo que usted quiere pedir. Porque claro, él se fue a la decisión marco, al artículo 18, que habla de tomar declaración, pero es que claro, designar abogado y procurador no es un acto de declaración. Pero fíjense lo errático que es todo esto. Llevábamos 7 meses diciendo tómenles declaración en Bélgica y decían, y lo publicaban, que no existía un mecanismo para ello. Hasta que les interesó tomar declaración para designar abogado y procurador. ¿Qué es lo que quiero decir con eso? Van a hacer lo que quieran. Van a hacer lo que quieran. ¿Y qué es lo que vamos a hacer nosotros? Nosotros vamos a hacer buen derecho y vamos a dejar en evidencia que están haciendo lo que quieren. ¿Y qué van a hacer nuestros defendidos? Mantener su dignidad, mantener la cabeza en alto y seguir peleando. Eso es lo que van a hacer. ¿Por qué? Porque están muy decididos a que no van a dar un paso atrás porque no han hecho nada por lo que merezca dar un paso atrás, sino todo lo contrario. Entonces, yo creo que muchas veces nos hacen preguntas jurídicas cuya respuesta no es de aplicación al caso porque esto no es un caso jurídico. Está judicializado, pero no es un caso jurídico. Esto no tiene ni respuesta ni solución jurídica. La solución y la respuesta es eminentemente política. ¿Y a nosotros por qué nos meten en el caso? Bueno, básicamente porque han judicializado un problema y tienen que ir unos tíos con un carnet de abogado a defender, pero si no, esto era un tema que nos excede de largo a nuestro ámbito de conocimiento, ¿no? Hi ha dues per allà i una al mig, em sembla? Sí. Jo, bona tarda, primer que res. En certa manera, el senyor Boyer m'ha contestat una mica la pregunta que volia fer, però és la següent. Suposant que els jutgin amb els presos polítics i els condenin i es vagin recorrent als tribunals successius fins a arribar a Estrasburg i Estrasburg digui que no, que, en fi, que aquesta condena, que això és insòlit o que no té raó de ser, i condeni Espanya amb el sentit que ha fet malament, quina repercussió té això amb els presos i amb els propis jutges? I en tot cas, s'hauran passat uns quants anys i aquells senyors que estiguin a la presó, pues, con eso se quedan. Gràcies. El senyor Goya li preguntava. Perdón, yo le dije antes que estaba respondiendo, estaba con el abogado alemán. Me perdí un poquito en la pregunta, pero a diferencia de algún juez, yo soy muy honesto para eso y lo digo. Sí. ¿Quiere que se lo repita? El hilo. ¿Quiere que se lo repita? Sí, por favor. Con mucho gusto. Si quieres, le contesto. Mire. Yo. Vale, va a ser más ágil. Bueno, contesto yo que mala sé que está. Mirem... Vale, perdón, o sea, me es igual. Mirem el Gonzalo y yo cuando... Això, y es en la línea del que ha contestat ell abans. Espanya, el sistema judicial espanyol, viu en una situació d'autarquia jurídica. Espanya va ser una autarquia i el sistema judicial, malgrat que ha entrat en un espai judicial europeu i tal, no han canviat el xip i el Tribunal Suprem es considera que és el Suprem i que l'altre és un tribunal regional i que aquí ells tenen la darrera paraula. Efectivament, saben que hi ha el risc de que de tant en quant pot arribar un toc de crostó d'un tribunal d'Estrasburg, però això és... Estrasburg triga 2 anys amb un supòsit així. El problema és que per anar a Estrasburg s'ha de passar pel Constitucional i allà, quan els interessa, es reuneixen un dissabte a la tarda tot el dia i resolen molt ràpid i quan no congelen 4 o 5 anys. I per tant, com que saben que el Constitucional congelarà, la resposta és a 7 anys i no els hi preocupa, ja estarem a la pròrroga amb els penals tirats, això que deia Gonzalo a la intervenció anterior. No? Però ells només tenen por d'Estrasburg, però com deia el Gonzalo, hi ha altres mecanismes europeus que desconeixen que ens poden fer valdre una vegada tinguem resolucions favorables fer-les valdre en aquí. I aquí sí que ahí lo dejo. Más vale, porque hay momentos en que hay que guardar silencio justamente porque
que vayan y estudien, ¿sabes? Nosotros ya lo hicimos, ahora que lo hagan ellos. Sembla que queden dues paraules, si no estic equivocat, o tres. Hola, bona tarda. Tenia diverses preguntes, però ja les heu anat contestant. Aleshores, com que sé que hi ha moltes paraules demanades, no m'extenc. Una precisió, una puntualització. Quan parleu de pericial d'intel·ligència, la reforma que s'havia parlat de la llei d'enjuiciament criminal es parlava de pericial policial d'intel·ligència. I es van adonar que intel·ligència i policial de costat no anaven. Recordo, em sembla que Jaume eres tu que havies fet algun comentari en aquest sentit. I ara una petició. Vosaltres que teniu tant de poder, tant de ressò mediàtic, si us plau, feu alguna cosa perquè es derogui d'una vegada la llei Mordassa. La llei Mordassa ens està fent molt de mal a molta gent. No ens deixa ni explicar-nos. Quan veiem certs abusos, certes coses, no podem fer res. Moltes persones tenim expedients per unes tonteries bastant importants. Quan anem a una manifestació tenim la furgona aquella dels Mossos que ens està filmant. Tenim uns fitxers amb unes bases de dades secrets de les persones que habitualment van a les manifestacions. Ahir una companya m'explicava precisament que la manifestació pel dret de l'habitatge hi havia la furgoneta aquesta. Aviam, si vosaltres, si us plau, si podeu fer alguna cosa, perquè els advocats de carrer no podem fer res, ningú ens escolta. I ja està, gràcies. Bueno, las periciales de inteligencia, yo siempre, cuando me lo preguntan, contesto con un ejemplo de un juicio que tuvimos en la Audiencia Nacional, que vino un perito de inteligencia y él dijo que habían analizado los datos objetivos que mi defendida acudía jueves, viernes y sábado al domicilio del otro acusado con el ánimo de colaborar con una organización terrorista. Yo le pregunté, mire, usted ha dicho que jueves, viernes y sábado, y esto era a partir de las 9 de la noche, ¿correcto? Y dice, correcto. Le digo, en su capacidad de análisis de inteligencia, ¿evaluaron la posibilidad de que fuese con algún otro ánimo? Y me dice, ¿a qué se refiere? Fue el mismo presidente del tribunal que le dijo, libidinoso, libidinoso. O sea, pero esa pericial ocupaba 3 tomos de la causa y se desmontó con una pregunta. Chica de 26, chico de 28, ella no sabía un tema, el otro no le contaba del tema, llegaba los jueves, los viernes y los sábados, en la noche a la casa de él y de repente esposada, Ameco, acusada de pertenencia a organización terrorista. En base a una pericial de inteligencia. Ha sido muy inteligente la pericial. La meva pregunta és si els informes de la Guàrdia Civil estan subjectes a la mateixa obligació de veracitat que la declaració d'un testimoni en un judici oral. Sí. Sí, el que passa és que el problema no és que incorrin en falsedat, sinó que fan suposicions, que si hi ha 3 persones reunides estan discutint de no sé què. Escolta, hi ha 3 persones reunides i punt, no? No sé, es refereixen que altres, en un dels informes va sortir això, ho va explicar ell, no? Diu, i hablen de l'abuelo, segurament Jaume Roures. Diu, escolta, jo no soc avi, no tinc cap net, vull dir, perquè segurament l'abuelo és Jaume Roures. I clar, com que fan suposicions, doncs no entren en el terreny de la falsedat. Tenen obligació de veracitat, d'objectivitat, de posar de manifest tot el que perjudica i el que beneficia, de recollir totes les evidències en qualsevol sentit. Però efectivament això en un judici normal quedaria absolutament desvirtuat amb 3 preguntes ben fetes al judici. Mira, te pongo un ejemplo, la malversación. La malversación está llena la causa de informes que dice, al final dice, no hemos encontrado todavía los pagos, pero seguimos buscando. Y a uno se le queda una cara como diciendo, continuará. Pero es que el siguiente informe dice, y ahora hemos ido a buscar a tal sitio. Y mire, y pasa esto, pasa esto, pasa esto, pasa esto. Y después en una línea, no hemos encontrado los pagos, pero los encontraremos. Y así estamos, y así estamos. Normalmente en una causa, cuando se dicta un autoprocesamiento, uno ya sabe, más o menos, el marco en el cual se va a mover el juicio oral. En este caso,
A los dos días de, perdón, a los cuatro días de dictarse el autoprocesamiento, llega un informe de la Guardia Civil que alteraba las cantidades, es decir, los hechos del auto de procesamiento que el juez Llarena había dictado. Y además, cuando se recurren esos, ese autoprocesamiento, el juez desestima los recursos cuando lo inteligente, bueno, habría sido, te lo estimo parcialmente, porque efectivamente no es 1.900.000, son 3.000.000. Acoge tu propio informe. Ahora, ¿cuál es el problema? Como las periciales de inteligencia, una suma de tres cifras que debía dar 23.000 y pico ya se le fue a los 40.000, porque ni sumar saben. Y fíjense que es importante un delito de malversación. I tanquem, Josep. Sí, hola, bona tarda, aquí. Volia aprofitar per, que sou aquí per preguntar-vos per amb el tònic, perquè aquesta tarda s'ha sabut o ha transcendit que la Fiscalia Flamenca ha rebut l'euroordre contra en Baltònic i era per saber doncs, com veieu la seva situació, si, què és el que pot acabar passant amb aquest procediment contra en Baltònic i si pot tenir diferències importants en com s'ha acabat resolent la, la qüestió a Bèlgica en relació amb els consellers exiliats. És el patí? No, és el patí. Ah, no. A ver, yo llevo varios días diciendo lo mismo. Nosotros con la fiscalía con la que estamos hablando no tenemos autorización para informar del procedimiento, pero sí puedo decir una cosa, en ningún país de Europa cantar es delito. ¿Vale? Es decir, los tiros van a ir por ahí y se va a ver. En todo caso, nosotros vamos a respetar el acuerdo que tenemos con la fiscalía allí donde él está, de en el momento que ellos nos autoricen a hacer los datos públicos, ¿vale? Tú eres periodista, ¿no? Sí, sí, es. De los que me llamó hoy, ¿no? I en queda una encara, perdó. L'última de ser ja. Res, una cosa molt senzilla. La justícia, diria jo, que es basa en fets, no? Es basa en, en fets. Fets. Quan es podran saber aquests fets? Si es podran saber algun dia de tots els procediments que teniu engegats? Jo no he entès bé la pregunta. Sí, la justícia es basa en fets, quan es podran saber els fets complets? A veure, la justícia es basa en fets, és una mica més complicat. La justícia... no, ho deia perquè estem parlant tota l'estona de política, bàsicament. Sí, no, no, però intento contestar-ho si he entès bé. La justícia penal el que fa és aplicar normes penals i les normes penals castiguen uns fets i per tant el primer que s'ha de fer és la reconstrucció d'un relat històric i aquí el problema que el relat històric que està explicant la querella i que estan bastint aquests informes policials no quadra amb la veritat històrica succeïda. En un judici normal, en un judici que fos un judici jurídic i no polític com aquest, tindríem una gran esperança de que el moment en què arribem al judici oral i es practiquin proves contradictòries, que no sigui només el que diu el fiscal i que recull de forma mimètica gairebé el tribunal, emparat per uns informes policials, per uns atestats policials, que el moment en què puguem contrastar una prova amb testimonis, amb documents, etc., tot això quedés desvirtuat. Al final, l'objecte del judici, la que és la part visible, diguem-ne, o més visible del procés penal, té per objecte això, en base a unes proves, veure si queda acreditada o no la veritat històrica que permeti aplicar la norma jurídica. Hem parlat, perdoneu, però jo he de fer una última pregunta, perquè hem parlat d'Alemanya, hem parlat de Bèlgica, hem parlat d'Escòcia, de les persones exiliades allà, no hem dit res de Suïssa, on hi ha la Marta Rovira i l'Anna Gabriel, i no m'agradaria acabar sense fer referència a elles, quina és la situació, perquè pel que sembla és un món completament diferent. Sí, Suïssa està fora de la Unió Europea i per tant no és un sistema com dins de la Unió Europea, que és de jutge a jutge. A Suïssa requereix que prèviament el govern doni el vistiplau perquè es pugui passar a la fase judicial. I el govern no ho ha dit de moment, està expectant, creiem, a veure què és el que passa a Alemanya. De moment no ha dit res, però ha dit dues coses sintomàtiques. Ho ha dit això el portaveu de l'Oficina Federal de Justícia, del Ministeri de Justícia de Berna, el confederal. Ha dit que per delictes polítics no ho donen, no?
i no ha dit que sigui un delicte polític, però ha dit per delictes polítics no donem, dic, i que no es pensin que l'extradició del Falciani pugui ser una moneda de canvi. Per tant, jo crec que cal ser optimista respecte a Suïssa també. Molt bé, doncs, moltes gràcies a vosaltres per venir. Ens anirem trobant en successives trobades com aquestes i sobretot Jaume Alonso Cuevillas, Gonzalo Boye. Torno a dir el que he dit a l'inici, crec que tots us estem molt agraïts per tota la feina que esteu fent i també perquè ja heu volgut compartir aquesta estona amb nosaltres així a VilaWeb, i ahí lo dejo. Bueno. Gracias.